Parlant de mestres, d'educació i de valors, perquè sense els mestres, molt probablement, dos alumnes del Conservatori Municipal de Música, Mestre Montserrat de Vilanova i la Geltrú, no haguessin estat premiats com un dels guardonats, en aquest cas, els Premis BBVA del Talent Individual, que s'han celebrat a Sant Cugat aquest cap de setmana. Són l'Àlex Arroyo, que ha guanyat el primer premi a la VI, i també en Jorge Sierra, que ha guanyat la menció de la categoria jove. Anem fins a aquest centre musical, fins a aquest conservatori, perquè el nostre company Xavi Martínez ens expliqui com ha anat tot plegat. Xavi, molt bona tarda, et veiem molt ben situat, eh? Bona tarda des de Vilanova i la Geltrú. Doncs avui posem en relleu la figura dels mestres. Posarem més en relleu també la figura dels professors de conservatoris, d'escoles de música, com l'Eva. Molt bona tarda. Bona tarda. I és que avui estàs d'enhorabona, perquè és un reconeixement a la feina ben feta teva i del teu alumne, perquè s'ha premiat un d'ells, ets la professora d'un d'ells. Com es rep això? La veritat és que és molt gratificant saber que la feina i l'esforç que s'ha fet durant molts anys, perquè el Jojo jo el conec des que té 7 anys, està valorada des de fora i veure que totes les hores dedicades han valgut la pena. I a més, reconegut per professionals del sector. Sí, sí, sí. El tribunal que hi havia en el concurs són músics de renom i gent important dins del país. Doncs, si em sembla, vaig a conèixer a l'alumne en qüestió, el Jorge, que ara li demanaré disculpes perquè l'interrompiré. Molt bona tarda. Ui, mira, al final sembla pactat i tot. Molt bona tarda. Bona tarda, bona tarda. Com va ser el moment en el que diuen estàs distingit? Ho has fet molt bé perquè només van arribar 18 persones en aquesta final. Doncs sí, la veritat és que va ser un treball amb una molt bona recompensa. Jo crec que la millor que podia tenir. A més, ara parlàvem amb l'Eva, un punt molt a favor és que l'has tingut des del principi, des que t'hi vas posar en aquest món, no? Efectivament, sí. Jo li estic molt agraïda a l'Eva perquè sempre ha estat al meu costat en els millors i pitjors moments i això, sempre m'ha estat apoyant en tot. Perquè tu t'hi vas iniciar de ben jove i ho tens ben clar i també de cara al futur, no? Sí, sí, sí. Jo em vull dedicar a la música des de ben petit ja, des de que tenia 6 anys aproximadament i no sé, o sigui, sí, sí. És això. Doncs res, molts ànims, que vagi molt bé la carrera. Moltes gràcies. I aquí al costat tenim un altre dels protagonistes. Tenim a l'Àlex, al costat del piano. Molt bona tarda. Bona tarda. Tu sí que no ho tenies tan clar des de ben jovenet, però una vegada t'hi vas posar, dius, això és el futur, no? Exactament, sobretot quan vaig començar el grup professional, ja vaig veure que això se'm donava bé, i vaig començar a dedicar-me més, a posar més hores. Suposo que tot té el seu què, moltes hores de dedicació. Com ho portes també? Perquè a casa també hi haurà disciplina i no sempre és fàcil, no? Exactament, sobretot pel tema dels veïns que estan allà, a vegades els molesta. Jo sé que és veritat que intento tocar aleshores perquè no és per molestar menys possible. Doncs res, al final t'escoltarem una mica com va tot plegat i ara anem al director de l'escola, Dani, bona tarda. Hola, bona tarda. El que dèiem, vau arribar a la final al conservatori amb 3 alumnes, una cosa que no havia passat mai. Sí, va ser una sorpresa, un premi, sols que poguessin participar a la final i el fet de que guanyessin un primer premi i una menció va ser un motiu d'orgull molt gran per al centre i un reconeixement a la feina que portem fent durant anys. I sobretot posar en relleu el vostre paper d'escola municipal. I tant, creiem que les escoles i de música i els conservatoris són claus per a poder formar la base dels estudiants de música i que puguin gaudir de la música i els que vulguin poder dedicar-se professionalment que puguin accedir als estudis superiors. I ara ho comprovarem en directe perquè acabarem amb música, Àlex, quan vulguis. Així és com es defensen el jovent des de la capital del Garraf.